La pluja es converteix en la protagonista de la Festa al Cel, que per primera vegada es trasllada de Barcelona a Mataró, després que l'any passat no es pogués fer. Hem vist acrobàcies d'avions, d'helicòpters, de paracaigudistes, però algunes exhibicions no s'han pogut fer. Protecció Civil manté activat el Pla Inuncat per risc de pluges intenses al litoral i al prelitoral. Sí, la pluja s'ha convertit en la protagonista d'aquesta Festa al Cel, el festival aeri més antic de l'Estat, que per primera vegada s'ha traslladat de Barcelona a Mataró després que l'any passat no es pogués fer. Hem vist acrobàcies d'avions, d'helicòpters, de paracaigudistes. Entre les més destacables, aquesta que s'està duent a terme ara mateix, l'actuació de la patrulla d'helicòpters ASPA de l'Exèrcit de l'Aire espanyol, també l'Eurocòpter Tigre, que ha actuat abans de l'Exèrcit de Terra, i també hi ha una patrulla d'avions de l'Exèrcit francès. Unes 50.000 persones segueixen les acrobàcies des de la platja, això sí, amb el paraigües ben a prop, i fins i tot s'han hagut d'anul·lar algunes actuacions. Protecció Civil manté activat el Pla Inuncat per risc d'intenses pluges que afectaran sobretot el litoral i el prelitoral català. En alguns punts es poden arribar a acumular al llarg del dia d'avui 100 litres per metre quadrat.